tothom, gràcies Eduard, a l'escola per haver-me convidat. Vull que gaudim i compartim durant aquest quart d'hora i fem una activitat, és una mica per fer-nos previsible, això per que us expliqui el que aquí passarà. Okay. Què farem? Pues bàsicament el que farem serà compartir una estona. La meva proposta serà que després de compartir reflexionem, això reflexionarem després d'haver rebut un impacte. Intentarem que després d'haver rebut aquest impacte veiem si la nostra manera d'observar, si el nostre concepte vers el denostat concepte de lideratge ha canviat quelcom o ha estat imperturbable, inquebrantable per alguns de nosaltres. Per això us vull convidar a que algú o sis persones amb mi, ho podeu fer tots, però comparteixin, jo us donaré una cartolina, no teniu que sortir ni fer res. Hi ha sis persones, importants sis, volen compartir amb mi la cartolina, llamando a la tierra. Dos, un més. Tres. Bueno, ja veureu que el difícil és el primer seguidor. Sí. Sí, molt bé. Vale. Els altres, bueno, si teniu un mòbil, un paper, un bolígraf, podeu també fer-ho. Us convidaré, dona'ls i també, per això tindrà que escriure amb el dit i serà... Vale, us convidaré a ser una cosa que a mi quan era jove ja em van convidar el primer, em va fer molta il·lusió, que és ser panelistes, Jo una vegada em van convidar, vull ser panelista, però és que com a mola de ser panelista, Intentarem fer alguna cosa que té a veure amb un panel de lideratge, Anem a buscar això, si no... Sí, igual. Vale, llavors el que us vull convidar és a que les persones que tingueu les cartolines escriviu amb aquest meravellós rotulador que he comprat als xinos la paraula que us connecti més amb el concepte de lideratge. Només vull una paraula. Penseu un moment i aquella paraula que us connecti més amb el concepte de lideratge vull que l'escriviu. Lamento tancar la vista, però no serà un moment. Molt bé, ja ho teniu això, nois i noies? Aixequeu la que així ho pugui veure. Equip, adhesió. Què més tenim per aquí? Intel·ligència. Què més? Motor. Guia. 1, 2, 3, 4, 5, falta un. Antonio. Compartir. Molt bé. Ok. La proposta que us vull fer ara és ara us ensenyaré un vídeo. És un vídeo que jo normalment quan acompanyo els equips el sol utilitzar, sobretot a les primeres sessions, perquè canvien una mica de paradigma. És d'un tipus que és el menys ortodoxa del món. A mi l'ortodoxia no m'agrada gaire, i quan l'Eduard em va dir lideratge informal, va dir mira, bodes, m'hi convides, perquè això a mi m'agrada. És un tipus que es diu Derek Sivers, és un tipus californià, té a la vora de 50 anys, ara viu entre New Zealand i Singapur. És un home que és músic, també va ser clown, va ser pallasso, va tindre una companyia. Ell era músic i es dedicava a fer els seus CDs, però la gran distribució, el gran retail no li comprava, no podia entrar en el circuit, i al final i va muntar una companyia que es diu City Baby i va començar a comercialitzar no solament els seus CDs sinó també els altres amb una plataforma que en aquell moment es deia la nova economia, que és la plataforma d'internet. És que al final ell va vendre la seva plataforma per 32 milions de dòlars. I avui és un home que si és un dels top TED, dels parladors TED, és un home bastant reputat i que a mi m'agrada perquè és trencador
i dona algunes paradigmes importants. Llavors vull convidar a que veieu aquest vídeo, el veiem i després, per fer-lo previsible, tornarem a fer la mateixa pregunta i veurem realment en què ha canviat el nostre concepte de lideratge. Us sembla? Doncs vinga, anem a veure el vídeo. Està subtitulat, eh? If you've learned a lot about leadership and making a movement, then let's watch a movement happen start to finish in under 3 minutes and dissect some lessons. First, of course, a leader needs the guts to stand alone and look ridiculous. But what he's doing is so simple, it's almost instructional. This is key. You must be easy to follow. Now here comes the first follower with a crucial role. He publicly shows everyone else how to follow. Notice how the leader embraces him as an equal. So it's not about the leader anymore, it's about them, plural. Notice how he's calling to his friends to join in. See, it takes guts to be a first follower. You stand out, you brave ridicule yourself. Being a first follower is an underappreciated form of leadership. The first follower transforms a lone nut into a leader. If the leader is the flint, the first follower is the spark that really makes the fire. Now here's the second follower. This is a turning point. It's proof the first has done well. Now it's not a lone nut, and it's not two nuts. Three is a crowd, and a crowd is news. A movement must be public. Make sure outsiders see more than just the leader. Everyone needs to see the followers, because new followers emulate followers, not the leader. Now here come two more people, then three more immediately. Now we've got momentum. This is the tipping point, and now we have a movement. As more people jump in, it's no longer risky. If they were on the fence before, there's no reason not to join in now. They won't stand out, they won't be ridiculed, and they will be part of the in crowd if they hurry. And over the next minute, you'll see the rest who prefer to stay part of the crowd, because eventually they'd be ridiculed for not joining. And ladies and gentlemen, that is how a movement is made. So let's recap what we've learned. If you are a version of the shirtless dancing guy, all alone, remember the importance of nurturing your first few followers as equals, making everything clearly about the movement, not you. Be public, be easy to follow. But the biggest lesson here, did you catch it? Leadership is over-glorified. Yes, it started with the shirtless guy, and he'll get all the credit, but you saw what really happened. It was the first follower that transformed a lone nut into a leader. There's no movement without the first follower. See, we're told that we all need to be leaders, but that would be really ineffective. The best way to make a movement, if you really care, is to courageously follow and show others how to follow. When you find a lone nut doing something great, have the guts to be the first person to stand up and join in. Bueno, ¿qué os ha parecido? ¿Os ha gustado? Sí. Bueno, lo que sí que m'agradarà a Anna és veure, si continua els coaches, anem a fer el canvi d'observador més ràpid de la història, si tornem a pensar i a connectar després d'aquest impacte que hem rebut i tornem a pensar en el concepte de lideratge, quina és la paraula clau que ens ve al cap? Us sembla? Vinga, anem a dedicar 30 segons. Seguidors. Valentia. Atrevit. Atrevit. Què més? Llamar a la tierra. Falta queda un, oi? Connexió. Connexió. No sé si va amb dos N's, però si el compteu que no se'n fari. Molt bé. Què ha canviat? Què veieu que ha canviat des de la vostra perspectiva després d'haver vist el vídeo? Què us ha vingut per aquí? Quins són aquelles diferències que veieu? De forma important, si poguessin fer algun denominador comú aquí o amb aquí. Que hi ha com més moviment a la segona tanda.
no són tan conceptes aïllats o estàtics, sinó que hi ha més el concepte de moviment. Algú més? Si no, ja senyors i senyores, millor, no? La segona part hi ha més aptituds en fer. Més coses? Que tothom no pot ser líder? És una molt bona qüestió si tinguéssim més de 15 minuts. La parlarem tu i jo a l'hora de fer el cava. Però la meva resposta per no defugir és si tothom pot ser líder. Com a suposament. Jo mai parlo de líder, sinó sempre parlo de lideratge. Ara farem un comentari connectat amb el que deia, el que ens ha regalat la Montse. Digue'm. Faltes dos bandes que debilita. Que debilita, molt bé. Perfecte. Quin normalment sol, quin és el denominador comú, nois, noies, que sol sortir quan fem això? Aquesta columna parla molt més de nosaltres. I quan rebem certs impactes que tenen a veure amb això, automàticament nosaltres comencem a pensar en els altres. El lideratge, nois, noies, sobretot, no té a veure amb nosaltres. Té a veure amb els altres. El lideratge és una qüestió de generositat, bàsicament. I la gran notícia és que el lideratge és un comportament, és una cosa que s'adquireix, no és una cosa que es té, perquè Sant Pau t'hagi vingut amb la teva llum. I això és una gran notícia. I també s'adquireix, s'entrena i també es perd, com deia la Montse. Això és molt més impactant i és molt més important amb els equips afirmats. Perquè avui la realitat és que les organitzacions no tenen ortodoxia. I ja no és tant la finalitat de l'equip, sinó que en un moment donat la Montse és la meva líder amb un projecte que alhora estem desenvolupant amb un altre i el líder de la Montse soc jo. I no solament durant mig any és la líder i jo soc el liderat, sinó que en temps real jo estic compartint un equip amb el qual jo formo part del seu equip, anem a forward, i ella al mateix temps també és forma part del meu equip. I aquest lideratge de torn, lideratge autocompartido, aquest lideratge de torn, no? És el que porta avui les organitzacions a ser molt efectives. El lideratge cada vegada tindrà que veure menys, nois i noies, amb la jerarquia i amb les estructures organitzatives. I tindrà que veure que cada vegada incorporem uns comportaments que tenen que veure, sobretot, amb el que heu vist al vídeo. Amb ser seguidors, però seguidors lideran i sent liderats. Un equip no té sentit sense un líder, però un líder no té sentit sense el seu equip. La valentia, avui no ho farem, que són molts, però jo parlo amb els equips també, doncs els poso a ballar aquí. I aquesta és la part de valentia i d'atreviment que té. La part del lideratge, uns comportaments sempre que tenen a veure amb l'atreviment, però l'atreviment no ve per un atac d'ego, sinó ve per un atac de generositat. Aquesta és una mica la història. Així com a conclusió, no us diré be water my friend, perquè ho deia el Bruce Lee, però sí que diré que diu el Derek, no? Que sigueu fàcils de seguir i sobretot sigueu públics, que això és l'important per vosaltres. Ha estat un plaer compartir això amb vosaltres. Moltes gràcies.